bona tarda. Avui farem la sessió que ha d'abordar el tema de l'intel·ligència col·lectiva, que no és res més que bàsicament la intel·ligència feta per la ciutadania. S'entén per ciència ciutadana la recerca científica que comporta la implicació activa del públic no especialitzat, o sigui, les persones. Qualsevol centre educatiu, bueno, en realitat qualsevol centre, encara que sigui la cuina de casa vostra, disposa de les possibilitats, de les eines i dels recursos que poden contribuir a l'avanç de la ciència. La ciència ciutadana, en el context educatiu, pot ser una plataforma multidisciplinària per al foment de la ciència i de l'aprenentatge col·lectiu basat en l'experiència i les bones pràctiques. A través de la ciència ciutadana busquem que els estudiants o els participants s'interessin per la recerca i puguin compartir mètodes, dades i resultats per donar resposta a situacions reals de la seva comunitat. Destaco això perquè a vegades la ciència ciutadana és justament aquesta, la que dona resposta a les situacions reals i no només a preguntes científiques com podria ser la ciència no de ciutadans. La inserció de pràctiques de ciència ciutadana en els entorns educatius permet que els nois i les noies, a l'hora que avancen en la recerca i a l'accés al coneixement, exerceixin una actitud de ciutadania compromesa i activa. Creiem que els nens i nenes tenen tot el potencial per a transformar el món i la ciència ciutadana pot donar-los els objectius, les eines, les habilitats, el pensament crític i l'aplicació de nous coneixements i experiències al mateix temps que realitzen un servei per a la comunitat. Com podem ajudar-los a comprendre millor el seu entorn i quin és el seu paper dins de la comunitat? Com podem acompanyar-los a explorar i trobar solucions a reptes globals i locals mentre generen un nou coneixement i el posen en pràctica? Com fomentem l'obertura, la cooperació i el treball en xarxa a través de reptes que inspirin els estudiants i que puguin impactar positivament a la societat? Bé, totes aquestes preguntes i tots aquests temes els abordarem avui amb la presència de Luis Carlos Pardo, que és investigador del grup de caracterització de materials i comunica la seva passió per la investigació i la ciència als joves a través de diversos projectes STEAM. Com per exemple FISDIBAO, no sé si ho he pronunciat bé, on els estudiants realitzen experiments de física sobre les atraccions del Tibidabo mitjançant el telèfon mòbil. Els projectes com Visions animen estudiants amb mescles més de bojos, no? O sigui, barreja la dansa, la física, la música, la química i sempre, sempre tenint de base el concepte STEAM. Això ho fa al Fòrum i a l'Estadi Olímpic. També tindrem avui el Guillem Camprodon, que és un dissenyador que treballa amb la interactivitat i el que s'anomena Internet of Things, la internet de les, dels objectes, i també ensenya fabricació digital. Té un coneixement molt vast en com fer productes a través del sistema, bueno, ensenyar i a treballar amb els makers, no?, per a poder desenvolupar aquest tipus de projectes. Actualment ell treballa dintre de l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya i al FabLab de Barcelona. I ha treballat en companyies com, per exemple, Endesca o Cisco per fer aquest tipus de projectes. També col·labora, i ho sé segur perquè és un projecte que està fent també amb nosaltres a la Pompeu Fabra, en un projecte per mapejar el microbioma de la ciutat o, per exemple, també té un projecte per mapejar dintre de la ciutat els ambients de soroll o de contaminants, el Smart Citizen Project, per exemple. I tenim també amb nosaltres la Diana Escobar Vicens, que de formació és biòloga, però també es dedica a la museologia, la gestió del patrimoni cultural en un context de la societat de la informació i el coneixement, i ha desenvolupat la seva activitat professional en projectes culturals. Des del 2008 ha liderat diversos projectes de divulgació científica i tecnològica, d'innovació cultural a través de la participació ciutadana, com per exemple el Barcelona Lab i l'Oficina de Ciència Ciutadana de Barcelona. Doncs amb això crec que ja puc donar pas a que es presentin ells i expliquin molt millor els seus projectes. Per exemple, al Carlos Pardo. No. Perfecte. Hola, doncs, què tal, Carlos? Bona tarda. Què tal? Continuem aquí amb
continuem aquí donant classes, veient, ja estic, suposo que com tothom estem cansats de veure'ns a la pantalla i algun dia ens tornem a trobar. I el que jo us volia explicar una miqueta és com utilitzar el telèfon mòbil, d'acord, per fer experiments de molt alta qualitat. De fet, el telèfon mòbil, amb el telèfon mòbil es poden fer experiments que fa 10 anys o menys, fins i tot, només es podien fer en laboratoris de recerca amb uns sensors que ara són absolutament estàndard i que tenen tots els telèfons mòbils, com per exemple l'acceleròmetre. Jo parlaré sobretot de l'acceleròmetre, però tenen tota una sèrie de sensors que eren molt complicats de trobar o de poder treballar amb ells abans. I a més, encara era més difícil tota la part d'exportar dades, havies de fer-te el programa per exportar les dades, ara senzillament les pots enviar per WhatsApp. D'acord? Llavors, el que us explicaré és exactament això. Molt bé. En principi hauríeu d'estar veient la meva presentació. Molt bé. Sí? Tothom veu la presentació? Perfecte. Bé, doncs això, un laboratori de... Us presentaré el laboratori de butxaca, que és el telèfon mòbil. Llavors, aquesta experiència no l'he tocat i em fa molta gràcia just les presentacions d'abans. Les presentacions d'abans, bàsicament, el que feien era poder utilitzar el mòbil per poder sortir de la realitat que tens al voltant i anar a una altra realitat que és molt difícil d'accedir, com per exemple a Grècia fa 3.000 anys. El que jo us presentaré és el contrari en el sentit que és complementari, però que és el contrari. És a dir, nosaltres tenim un món que ens envolta i la idea és mesurem aquest món que ens envolta. Amb què? Amb el telèfon mòbil. Per això, d'alguna forma, tinc aquest martell, perquè al cap i a la fi el que us presentaré és que amb això podem també mirar a veure com és la realitat que ens envolta i mesurar-la, que ara és important. Però amb aquest telèfon mòbil, què podem fer? Una de les coses que podem fer és anar al parc d'atraccions del Tibidabo, això és el projecte que portem, que és Fisidabo, i en aquest projecte el que fem és pujar les atraccions, les alumnes s'avorreixen com un ostre, estan tot el dia, ai, quin rotllo, no, el Tibidabo. Hauríeu de veure-ho, d'acord? Els alumnes estan pujant a les atraccions, però és que quan baixen de les atraccions, en comptes de córrer per pujar a la segona atracció, els pots veure discutint de física. O sigui, jo he sentit, jo em passejo per allà i dius, no, que t'he dit que és un sinus, no, que és un cosinus, però home, que no veus que estan graus? Ostres, tenir gent de 15 anys, 16, 17 anys discutint sobre si és la tangent o un sinus, això a mi, com a físic, se'm cau la llagrimeta o fins i tot dues llagrimetes, perquè és brutal. Però clar, com que ja estàs com una mena de gamificació, però clar, ja, que te la dona el parc d'atraccions del Tibidabo, doncs és brutal. I a més pots arribar a fer experiments d'una qualitat i, a més, quantitatius, brutal, d'acord? Què passa? Que no tot... Això ho fem una vegada a l'any. I què passa si no ho pots fer? Doncs això ho pots fer també al parc infantil, el parc que tingueu al costat de casa. Jo tinc algun petit projecte que vam fer a Algeciras per experimentar en el parc infantil. No pot ser tan... No és tan extrem, però, bueno, també és divertit. També el telèfon mòbil ens serveix, i això també ho vaig sentir abans, és per sortir de l'aula. L'aula, els espais determinen molt de com es fa la classe a la universitat. Jo tot soc professor de universitat de primer, imagineu-vos, i encara està la tarima i l'escola és nova, la pissarra i els alumnes a baix, cosa que està molt bé perquè si no, no ho veurien. Però això ja dona una mena de docència. Clar, si tu fas un experiment amb el telèfon mòbil i a sobre el pati de l'escola, doncs encara és més bèstia. I què passa si ens ve una pandèmia? Doncs si ens ve una pandèmia, com va passar, ja ho sap, bueno, ara estem fatal, però com es va passar al març, què és el que vam fer? Doncs vam agafar i vam reinventar-ho tot perquè la gent a casa, això és casa meva, de fet és exactament l'habitació on estic fent aquesta xerrada, això és casa meva, confinat i fent calculant els decibels dels meus crits en funció de la distància. Tots aquests experiments els podeu trobar a visions.upc.edu. Aquí el que trobareu són els dos presencials, que és el de l'Anella Olímpica i el del Fòrum, que fem al costat del campus Diagonal Besòs, jo dono classes allà, i també una cosa que es diu Steam a classe, que abans era Estem a casa, però ara vaig posar Steam a classe per no recordar temps de confinament, i allà trobareu experiments, 8 experiments o 9, ara no me'n recordo, que estan perfectament pautats, que els podeu fer a casa o a classe amb una... Jo les dic que no són low cost, són ultra low cost, perquè és que gairebé no heu de comprar absolutament res.
I fins i tot ho podeu fer a l'ascensor. L'ascensor és un lloc fantàstic perquè és un sistema de referència no inercial, és a dir, un sistema de referència que no va a velocitat constant. I això d'aquí és el que va passar fa 2 anys amb una formació de professors que encara fem. I ja veieu aquí tot el professorat mesurant l'acceleració de l'ascensor. Re. Conclusió, que és molt divertit. D'acord? És molt divertit i us animem molt a utilitzar el telèfon mòbil. Què podeu fer amb el telèfon mòbil? Jo he dividit, així he fet una classificació perquè no l'he vist enlloc, que podem fer coses, diguem, per introduir un tema, jo ho he anomenat inspiracions, d'acord? És a dir, tu utilitzes el telèfon mòbil senzillament per mirar a veure què passa quan jo faig així amb l'acceleració. Podeu fer experiments que són molt pautats per mesurar, obtenir resultats, fer anàlisi, o fins i tot podeu fer projectes de recerca amb una qualitat molt bèstia, d'acord? Amb una qualitat molt bèstia. Llavors, això seria, diguem, en graus de dificultat cada vegada més grans, però fixeu-vos que podeu utilitzar-ho o al final, diguem, de l'emprenentatge, perquè agafin tot el que saben i plasmar-ho, o al principi per donar-li una mica de gràcia a el que pugui explicar. Evidentment, les lleis de Newton són perfectes per explicar-ho, però moltes altres coses. I després també volia explicar que, fixeu-vos que estem ara... ja fa temps, s'ha afegit la A d'art, no? I moltes vegades s'entén com que l'STEAM, no? STEAM, és com barrejar el sistema amb l'art. I jo crec que és més enllà. Quan tu fas STEM, tu pots, el que pots fer és agafar la creativitat i portar-la a les STEM o crear art amb les STEM. Tens dos camins, és bidireccional. I moltes vegades el que passa en la docència arreglada és que t'explico, haces examen. T'explico, haces examen. Amb la qual cosa aquí no hi ha res de creativitat. D'acord? I amb tot, evidentment, segur que ens parlaran de tot això i us han parlat, del moviment maker. Doncs tot això del moviment maker, doncs també per fer experiments, per pensar com puc determinar això, com puc calcular això, com puc quantificar això. D'acord? Molt bé, doncs us presento les tres parts, diguem, de qualsevol experiment. Jo recordo que malauradament soc científic, és a dir, jo de fet faig recerca, faig papers i coses d'aquestes. D'acord? I llavors, què és el que passa? Pues el que passa és que la ciència, a part del mètode científic, aquest de 5 passos que no és cert, perquè ja, com deia, no me'n recordo qui, que deia, diu, la frase més important per avançar en ciència és este resultado es extraño. ¿Vale? O sigui, que no, no formules una hipòtesi moltes vegades, sinó que fas, a veure què passa si... D'acord? Això és supertípica en ciència. Després descobreix la superconductivitat perquè se t'adorm un ajudant. D'acord? Doncs aquests 3 passos són preparar, mesurar i analitzar. Vale? No estic parlant de filosofia de la ciència, falsabilitat i tot això. D'acord? Però els 3 passos seria preparar, mesurar i analitzar. I d'aquests 3 passos, als alumnes els encanta el segon, el primer una mica menys i el tercer no els agrada. I això una mica tenim la culpa tots. Per què? Perquè quan expliquem ciència, moltes vegades què diem? O quina és la imatge que té l'alumne, vale? I que la transmetem? Pues que estava Newton a sota d'un pomell i va caure la poma i va dir 3 lleis de Newton, mías, por eso soy Newton. I diu, primera, todo cuerpo, bla, bla. Segunda, bla, bla, bla. I això no funciona així. Aquest senyor va desenvolupar el principi de matemàtica perquè va haver-hi una epidèmia de còlera, d'acord? I va estar tancat a casa seva durant 1 any o 2 anys, d'acord? Què passa? Que necessites, per analitzar experiments, necessites temps. És molt farragós, però és molt interessant, perquè sense això no hi ha ciència. I això és una part que a vegades ens falta quan nosaltres donem classes, d'acord? Jo he fet un càlcul així, entre que jo faig experiments amb sincrotrons i coses d'aquestes. Entre que tens la idea i publiques un article científic, poden passar mínim 3 anys, i 5 anys és una cosa que és raonable. 3 anys. 3 anys. D'acord? Això és molt de temps. I els alumnes diuen, vale, me da 5. Vinga, siguiente. No, me da 5. És razonable l'error, l'estadística? A nosaltres tots el mismo. I això, al cap i a la fi, és el que fa l'esperit crític. D'acord? El pensament crític no és criticar. Que hi ha gent que diu, vale, como lo dicen las autoridades, voy a decir lo contrario. No? El pensament crític significa entendre, per exemple, dades. Si et diuen que la perillositat d'una vacuna és de 1 sobre 1 milió, ara no me'n recordo, doncs, diguem, no agafis el cotxe si tens por a posar-te una vacuna. Millor que no et deixis el cotxe i que et posis la vacuna, perquè és molt més probable, podríem un accident de cotxe,
que no pas perquè t'han posat una vacuna. Llavors, les dades és una cosa misteriosa que ningú sap i que pots fer meravelles amb ella i pots, de fet, manipular, que és el que alguns grups polítics són experts en manipular, a manipular dades. Llavors, un cop aquest rotllo, nosaltres el que fem és... Ostres, no sé com vaig de temps, algú m'hauria de dir perquè no tinc ni idea de com... Si tinc... No sé ni l'hora que és. Vale, llavors, res. Jo, aquí, evidentment, us puc fer una xerrada sobre les aplicacions que utilitzem. Nosaltres utilitzem bàsicament tres. Una per mesurar distàncies, que és l'Image Meter. Una que és brutal, que és per fer gràfiques a partir de vídeos. I una altra que utilitza els sensors del telèfon mòbil. I us parlaré sobretot d'aquesta última. D'apps d'aquestes n'hi ha moltes, però que sí, bones de qualitat, hi ha l'Arduino Science Journal, el de Vieira i el Firefox. D'acord? Són tres aplicacions molt bones, però com ens han comentat en la sessió anterior, a vegades són una mica inestables. Per exemple, Science Journal era de Google i ara és d'Arduino. Però bueno, en principi ja fa uns 5 anyets que no han canviat gaire. D'acord? Llavors, què és el que fem amb el telèfon mòbil? Pues, primer afegim un experiment, mesurem i després analitzem. D'acord? Llavors, per utilitzar l'Arduino Science Journal, el que fem és afegir un experiment primer, després afegim un sensor, d'acord? I després escollim un dels sensors, gravem, gravem les dades i després les podem analitzar. D'acord? A més, amb el menú podem retallar la mesura, podem exportar la mesura, podem compartir la mesura, d'acord? Amb la qual cosa, al final del dia, si has mesurat una cosa que us proposaré ara, tu pots compartir les dades amb els teus companys. I això és molt important, perquè això implica que tu el que pots fer és treballar, per exemple, com ja us he dit abans, les dades són importants, l'estadística és molt important, entendre què és l'estadística, què és una mitjana i, sobretot, què és la desviació, quin és l'error de la teva mesura. I això és molt important perquè llavors tu pots agafar una classe que facin un experiment que determinin, per exemple, una acceleració i després que tots comparteixin les dades i d'aquesta forma el que pots fer és un experiment col·lectiu. I així és com enllacem amb el que dèiem de ciència ciutadana. Col·lectivament podem fer estadística. Una persona no pot fer estadística, no té cap mena de sentit. I llavors aquí podem fer, orientar-ho cap a física pura i dura o biologia o el que sigui, o química, també tenim experiments de química, o pots orientar cap a anàlisi de dades i anàlisi crític de dades, sobretot. L'exemple més senzill i més directe és aquest d'aquí. És agafar el telèfon mòbil, d'acord, i donar un cop de puny amb aquests sensors. I ja està. Jo aquí no em puc estendre. Aquí normalment el que faig és faig la pràctica, connecto el telèfon i tal, però perquè veieu que és una cosa que és supertonta. És agafar i, a més, els alumnes s'ho passen molt bé. Perquè, oh, vinga, va, no sé què, tu más, tu menos, ja. Però és que, a més, el bo és que un cop hem fet l'experiment, el que obtenim són dades d'aquest estil. Jo no sé si ho veieu, aquesta dada, però fixeu-vos que el mòbil és capaç de detectar l'acceleració en mil·lisegons. I podem mesurar coses que no es veuen a simple vista. Per exemple, podem determinar quant de temps dura un cop de puny. Això jo no sé, però no sé si hi ha una altra forma de fer-ho d'una forma tan senzilla. Això és l'acceleració en mòdul. Pots agafar i fer una acceleració que determini quan s'accelera, quan frena, analitzar tota la gràfica, d'acord? Però és que, clar, un cop tens això, l'anàlisi que pots fer és brutal, perquè pots començar des de coses tan senzilles com determinar l'acceleració, que és aquesta gràfica que he posat aquí, d'acord? Això és una estadística de les acceleracions dels cops de punts d'estudiants, o pots fer l'acceleració en funció de la longitud del braç, amb la qual ja pots introduir gràfiques, correlacions i, al cap i a la fi, tot el que es fa d'una forma molt senzilla a Big Data. O des del punt de vista de la física pots començar amb una cosa tan senzilla com determinar l'acceleració màxima, calcular la força, després la velocitat mitjana, la longitud del braç o fins i tot fer una doble integral per tal de poder obtenir la posició en funció del temps. Fixeu-vos que aquesta primera cosa, aquesta primera magnitud, ho pot fer tothom, encara que no tingui ni idea de física. Quan són 50 metres per segon al quadrat? Quan s'accelera un cotxe de carreres? La Soyuz, amb quina acceleració surt? D'acord? I això ho pot fer qualsevol. Però és molt fàcil anar complicant una mica més, fins a fer un projecte gairebé de primer de carrera, amb una doble integral. Llavors, tu pots fer una graduació per tal que l'alumne que ha volgut donar un cop de puny que el faci,
però pots arribar a aquell que pot tirar molt i que li agradaria molt fer la copa integral. Jo hagués sigut un d'aquests estudiants que li hagués encantat, d'acord? I perquè n'hi ha. Potser n'hi ha dos cada tres anys, però tracteu-los bé, perquè aquesta gent molt probablement serà els científics i científics que desenvoluparan la vacuna. Tracteu molt bé els friquis. Molt bé, vale? Són raros, vale? No els agrada jugar a futbol normalment, però tracteu-los molt bé. No, basado en hechos reales. Una altra cosa que es pot fer és senzillament agafar una pilota i que doni vots. I dius, vale, vaya, i és el que tiene gracia. Doncs agafes ara i analitzes el so i mira el que s'obtiene. És una cosa fantàstica, és brutal això. Jo aquests experiments els vaig fer durant el confinament. Vaig disfrutar tant fent aquests experiments, però tant. Fixeu-vos que pots determinar quant de temps xoca, quant de temps triguen entre xocs, quina és l'alçada del pic, és a dir, com d'intens és el soroll de la pilota. Per tant, pots fer una anàlisi brutal. Una anàlisi que pot ser des del temps entre rebots, la velocitat d'impacte, l'alçada màxima, l'energia perduda o la relació entre el soroll i l'alçada. Un altre cop, supersenzill, temps entre rebots, comptes quant temps hi ha i pots arribar a explicar escala decibèlica, potència sonora. Per tant, un altre cop, graduar des de l'alumne que vol saber el temps entre rebots i no metabolitza gaire, fins a aquell que li encantaria saber com pot determinar a partir del soroll quina és l'alçada des de la que està llançada una pilota. D'acord? I res més. He anat molt ràpid perquè si després, si algú vol, puc fer algun experiment, però en principi no tinc ganes d'enrotllar-me més. Si voleu saber una miqueta més com es fan els experiments, aquí acabo de penjar una de les transparències que hem utilitzat fa exactament ahir va acabar una formació de profes, vam acabar una formació de profes al campus Diagonal Besòs i aquí estan penjades les transparències d'aquesta formació de profes, per tant, podeu utilitzar-les com vulgueu. I ja està, jo he acabat, que no tinc ganes de passar-me del temps. Imagino que ara em toca a mi, Lluís, donar pas al Guillem. Jo he de dir que a mi m'ha encantat, ¿vale? Jo soc, ara mateix m'he tornat una fan. El que no puc és veure el Guillem connectat. Guillem, digue'm que estàs... Estic aquí i ara mateix entro. Em veus? No et veig, però estic acostumat. Ara. Ara, home. Veig el Lluís, veig el Lluís Carlos. Ah. Espero que em vegis, com a mínim que m'escoltis. Ara ja està, Guillem, ja et veig, ja pots parlar. Perfecte, doncs comparteixo pantalla i tiro endavant. Perdoneu un segon. Vamos, perfecte. Hola, bona tarda a tothom. Un plaer estar aquí, també molt motivat de l'última presentació. Tant de bo haguéssim fet classe així a l'escola. Us seguiré parlant de sensors i de dades, però és un projecte molt tècnic del que us parlaré avui, o que té una part molt tècnica. Intentaré enfocar-me a la part més lligada a com empoderar la ciutadania i com generar canvi a través de les dades. Per tant, tocar els aspectes que ressonen més potser amb les ciències socials i menys amb la física. De què us parlaré? Bé, per situar-vos, parlaré d'una àrea de recerca que fem al FAB Barcelona, que és un centre que està situat al Poble Nou, dins de l'IAC. És un FAB, això vol dir que formem part d'una xarxa de 2.000 laboratoris arreu del món que compartim eines i recursos i ens agrada fer invents i compartir-los. Dins de les àrees de recerca del nostre equip en tenim una que es dedica a temes de sensors, dades, ciutadania i és del que us parlaré avui. En diem sense making, o sigui, res. Us explico una mica per què som aquí i per què us estic explicant tota aquesta història. Bé, a veure, fa el 2010-2012, potser us sonarà que s'obríeu de tant en tant al diari o a la tele, a la secció, no sé, de ciutat o cultura, no sé on ho poso, en això parlaven de les smart cities. I, de fet, encara se'n parla molt. Bé, en aquest moment nosaltres vam començar a sentir això i anàvem dient, què és això de les smart cities? De què deu anar? Perquè la veritat és que, no, sembla que ens agradi posar nom a les coses a vegades, però després la gent no sap molt bé
en què té a veure. I, de fet, quan investigàvem nosaltres el que era un Smart City, ens trobàvem fotos com aquestes d'aquí. Això és el premi la millor Smart City de l'any 2013, que va ser a Rio de Janeiro. Quan veus aquest tipus d'imatges i preguntes quina relació tenen amb la ciutat, fàcilment pots arribar a la conclusió que el rol del ciutadà és el rol d'algú passiu, en el sentit que s'està parlant molt de tecnologia, de l'impacte que tindrà a les nostres vides, que pot tenir, però poc de com nosaltres podem contribuir en aquest canvi, tant d'una manera positiva, però també d'una manera crítica. Entenem que a vegades no s'han de separar perquè, si no, sembla que quan dius una cosa és crítica, no és positiva. Per tant, com transformem aquesta idea de l'Smart City? És com nosaltres vam començar un projecte que es diu Smart Citizen i que m'agradaria explicar-vos avui, que crec que té un interès bastant directe amb coses que podeu tocar des del món de l'educació i que, de fet, s'està utilitzant ara mateix a diferents escoles i s'ha utilitzat en el passat. Nosaltres, veient que el rol del ciutadà semblava que no hi tenia gaire lloc en això de la Smart City, vam decidir començar una broma des del Fab Lab que vam anomenar Smart Citizen, o sigui, en lloc de ciutats intel·ligents, ciutadà intel·ligent. I vam començar a inventar-nos sensors de baix cost que, d'alguna manera, els ciutadans poguessin instal·lar als seus balcons i començar a compartir dades sobre la contaminació acústica del seu carrer, sobre la contaminació de l'aire, entenent doncs, per què hi ha uns dies que hi ha més soroll, per què hi ha menys, quina diferència entre que hi hagi molt soroll tota l'estona perquè hi ha cotxes o que hi hagi soroll a les 2 de la nit perquè algú doncs, passa cridant per sota la teva finestra, com canviar la contaminació, on n'hi ha més o n'hi ha menys, la contaminació a l'aire, en aquest cas, per exemple. I a poc a poc vam anar desenvolupant una cosa que ja no era un invent, sinó que era una cosa que funcionava més o menys bé i que tu podies muntar i que prenia diferents mesures i les publicava a internet, en una plataforma que vam desenvolupar. Així que vam fabricar-nos una mena de sensor que en diem un kit i una plataforma. Però nosaltres, del principi, clar, això és el mateix que estàvem fent les grans empreses, però nosaltres el més important era construir una comunitat al voltant d'això. Així que des de l'any 2012, 13, 14, vam començar a incloure això, no? Sensors, una plataforma de dades, però també participació ciutadana. A partir d'aquí, gent d'arreu del món va començar a utilitzar aquest invent que ens havíem inventat i vam, d'alguna manera, poder demostrar que potser la Smart City es podia construir d'una altra manera o potser que no calia construir-la, que els ciutadans ja estaven avesats a utilitzar tecnologies digitals i que podien crear aquest moviment de relacionar urbanisme, dades, d'ells mateixos. Aquí algunes imatges de diferents contextos on podeu veure gent utilitzant aquest tipus de dispositius. L'any 2015 ens vam adonar que el que passava és que molta gent comprava aquest dispositiu o li arribava a les mans, potser perquè era part d'una campanya doncs, del seu ajuntament o perquè era un projecte de la seva escola o era un projecte del seu barri o el que fos, se l'havia comprat el que fos. En tot cas, ens vam adonar que molta gent, després de tenir un dispositiu durant uns dies, realment feia poques coses amb ell i vam veure realment que hi havia tota coses que fallaven. I això us ho explico perquè crec que l'interessant d'un projecte és explicar els draps bruts i explicar-vos també això pot ajudar a entendre per què altres projectes fallen, sobretot quan parlem doncs, de ciència i tecnologia a l'aula, per exemple. Vam veure que la gent realment a vegades no tenia el nivell tecnològic suficient per utilitzar aquest dispositiu que havíem creat. Vam veure també que la gent té moltes por a les dades i no tothom és un científic i no tothom sap què vol dir un decibel o què vol dir micrograms per metre cúbic de partícules. També l'ús i per què faig servir aquest tipus de coses. O sigui, quina motivació em porta a mi a començar a prendre mesures de l'aire de la meva ciutat. I, per altra banda, la falta d'interaccions socials. Molt sovint la gent que li interessa això doncs, té poc interès en compartir-ho o directament no sap amb qui compartir-ho. No sap que el seu veí potser té un problema i ell, que en sap de dades o de tecnologia o del que sigui, poden treballar conjuntament. Amb aquestes 4 idees vam començar un projecte per intentar trobar més sentit a això. O sigui, els sensors en si mateixos no són res si no generen canvi, si no empoderen la ciutadania. I vam crear una manera de treballar que en diem primer mesurem, després conscienciem i després creem acció. Per tant, no perdem mesures només per fer, diguéssim, per aprendre, potser, sinó prenem mesures per crear canvi, per crear millora al nostre entorn.
Aquestes idees les vam estar provant a Barcelona en diferents pilots, un d'ells a la coneguda segurament per tots vosaltres Plaça del Sol, coneguda per ser molt sorollosa a la nit. Abans encara ho era més, segurament encara ho és, no dic que els problemes s'hagin acabat, però crec que ha millorat una mica. I vam treballar també parlant d'aquest tema d'intel·ligència col·lectiva d'una manera que crec que és molt important, que és que quan tu tens un projecte X, en aquest cas nosaltres, amb els nostres sensors i les nostres aventures, i tens els veïns que estan afectats per un problema de soroll, en aquest cas, és molt important a vegades pensar que tu no has d'anar a solucionar aquest problema, sinó que has de crear la comunitat que ajudi a fer això. I en aquest cas ens vam treballar, i és un mètode que treballem molt nosaltres, amb nosaltres com a intermediaris d'una comunitat de gent, potser amb un coneixement tècnic, que aquesta gent és la que acaba arribant als veïns. I, per tant, aquesta idea també de la importància de crear comunitats i comunitats de comunitats. Bé, vam desenvolupar diferents eines per intentar solucionar aquest problema basades en la nostra idea original, així com millorar doncs, els sensors que estàvem desenvolupant, fer-los més fàcil d'instal·lar... També, i se n'ha parlat molt a la presentació anterior, alfabetisme de dades. O sigui, molta gent no és que no tingui una carrera de físiques o que no se'n recordi de les mates de l'ESO, és que té por a les dades. Veu un gràfic i diu, és que això no m'interessa, no va amb mi. Doncs com, per exemple, creem eines, com, per exemple, fer que la gent ens enviï postals intentant explicar de la manera que els sembli més creativa, però sense text, o utilitzant el mínim text possible, com els han anat les vacances de Nadal. Això és una exercici real per fer que la gent, quan després ens trobem entre tots i ens posem a mirar dades en una plataforma com aquesta i comencem a veure gràfics i comencem a imprimir-los i a dibuixar damunt d'ells i comparar un dia amb l'altre, en aquest cas, per exemple, per estudiar la diferència entre el soroll que hi pot veure una plaça com la Plaça del Sol o el soroll que hi ha al carrer Aragó, i entendre que no tot és fer un plomig, doncs no hi hagi por. No hi hagi por, no hi hagi aquesta animadversió cap a les dades. També maneres de cocrear. Es tracta al final de que la gent s'uneixi per, a través de les dades, crear un canvi o proposar un canvi o, com a mínim, reivindicar uns drets. I, per tant, cal fer exercicis com aquest que veieu aquí, que en diem el diari del futur, on la comunitat s'imagina què dirà el diari el dia que el seu projecte s'hagi acabat. Dirà que ha anat molt bé, que ha anat molt malament, que ha estat revolucionari, que ha tornat a la normalitat, que no ha servit de res... O també maneres de recollir informació sobre allò que ens està inventant com funciona. Això tothom que es dedica a l'educació ho sabrà perquè no paga cada dia entendre si allò que estem fent té sentit o no. També, per exemple, presència digital. Com fem que les dades que recollim no només siguin nostres, visquem un Excel, però siguem capaços de comunicar-les amb una web, a les xarxes socials. Això és, per exemple, una web que van crear els veïns explicant què passava a la Plaça del Sol amb aquestes dades. Interaccions socials, com deia abans, com fem que els dos veïns que els agrada la tecnologia i els 20 veïns que no els agrada la tecnologia però estan patint un problema i tenen potser més hores que els altres veïns, es posin a treballar conjuntament i trobin una solució. Doncs fem punts de trobada. Això, per exemple, és una instal·lació que vam construir amb una comunitat a Barcelona i la vam instal·lar a la Plaça del Sol per... d'alguna manera, buscar punts de contacte entre tots els veïns, que es posessin junts a parlar uns amb els altres i a partir d'aquí es donés aquest debat, aquest diàleg que formés la comunitat final. Per tant, aquesta idea d'utilitzar tecnologia i utilitzar maneres de makers, que podríem anomenar, però no pel fet que són makers, sinó pel fet que són eines per crear, per socialitzar, per crear punts de contacte. Al final, i en aquest procés de Plaça del Sol va resultar així, i et dieu, què va passar al final, no? Després de que la gent doncs, posés uns sensors i ja no tingués por a mirar les dades i tot això. Bé, l'aspecte més important d'aquí va ser tot un tema d'assemblees de cocreació per decidir coses que podien passar a la plaça. Per tant, com veieu, un projecte tecnològic, però amb una part també molt social i fins i tot podríem dir política. En aquest cas, això és una assemblea de Plaça del Sol entre els veïns, l'Ajuntament, la gent dels bars, que va donar lloc, per exemple, fa uns anys que instal·lessin aquest parc infantil que hi ha al mig o algunes jardineres a les escales i tot d'accions que l'Ajuntament ha anat duent a terme, de les quals segurament en conec una quarta part més. Al final, el que una mica venim a dir amb això és que hem desenvolupat una manera de treballar que ens funciona bastant bé i que és completament oberta, en el qual enfront a un problema ciutadà, enfront a un problema que afecta el nostre barri, enfront a un problema urbà, primer el definim, després creem una comunitat al voltant, planifiquem com mesurar-lo, utilitzem tecnologia per mesurar-lo, entenem allò que estem medint, creem acció a través d'allò que hem dit, per tant, anem a crear
canvi, a crear propostes, no només a queixar-nos, reflexionem i documentem perquè la següent generació sigui capaç de construir damunt d'això. Totes aquestes coses que us explico i altres estan recollides en aquell llibre que és obert, es pot baixar com un PDF, que es diu Citizen Sensing a Toolkit. I per acabar, volia comentar que algunes iniciatives que s'han fet mitjançant aquest projecte que es diu Smart Citizen i mitjançant la nostra experiència al Faula Barcelona en l'àrea d'aquesta que en diem de sense making, locals. Per una banda, a l'Escola Central de Badalona, a través del projecte Duit, vam començar a realitzar les primeres treballs dins de l'aula amb aquesta idea que us explico, amb aquest marc de medir, entendre i actuar, en aquest cas, resolent problemes del centre. En el cas, més endavant, amb el projecte d'atenció amb Via Salut Vàlida del Crescim, a 50 escoles de Barcelona, vam utilitzar aquests, també una metodologia semblant, en aquest cas, dins del marc d'un projecte on Via Salut Global, que és un centre expert en qualitat de l'aire, analitzava si la qualitat d'aire interior afectava la concentració dels alumnes. I al mateix temps, els alumnes, no amb els equips d'alta precisió de IESA Global, però amb sensors com els que heu vist avui a la presentació, aprenien a fer experiments semblants. Per tant, d'alguna manera, ells eren l'objecte d'estudi, però també es convertien en els científics que podien analitzar. De fet, cada grup d'alumnes va acabar escrivint una publicació científica i era un pas, un projecte molt engrescador, que a més té una documentació molt bona. Després us en faig 5 cèntims. Ara mateix, per exemple, hi ha un projecte que es diu Refugis Climàtics, també amb IESA Global, on hi ha 80 d'aquests sensors en 10 o 11 escoles de Barcelona, que els alumnes no hi estan treballant directament, didàcticament, sé que no s'està fent això, però sí que són allà i estan recollint dades per la ciència. El projecte MOOC és un projecte que es va acabar l'any passat, però on encara hi ha sensors a 12 escoles de Barcelona i ara estem intentant, diguéssim, tornar a engrescar, diguéssim, als docents a través de material didàctic per poder-ho tirar endavant. I per últim, el Bibliolab, que n'hi ha un altre exemple, a la Biblioteca de Sagrada Família, també liderat per IESA Global, també es fan activitats amb aquest tipus d'eines. No tots aquests projectes, però sí alguns, tenen material didàctic no creat només per nosaltres, sinó en col·laboració amb el CRECIM i amb altres experts al tema, que és obert i es pot utilitzar. Igualment, alguns d'aquests sensors dels que us parlo, una mica antics, per desgràcia, esperem actualitzar-los aviat, estan disponibles al Centre de Recursos de Barcelona. I, per tant, diguéssim, es poden sol·licitar per fer projectes i estem intentant veure a veure si aconseguim actualitzar-los, perquè, com us dic, la versió que tenim és una mica antiga i no funciona tan bé com ens agradaria a nosaltres. Aquest enllaç d'aquí, que ara l'enganxaré al xat, diré si el poden compartir, enllaça a la nostra documentació i allà dins hi podeu trobar la secció dedicada a projectes educatius, que potser és una mica petita, però on s'enllacen els continguts educatius d'aquest tipus de projectes perquè sigui més fàcil replicar-ho. Per acabar-vos de situar i que entengueu una mica més cap on va el projecte i tancar la presentació, dir-vos que nosaltres no només treballem en l'àmbit de l'educació, treballem en molts altres àmbits, treballem també donant suport a la ciència i aquí podeu veure doncs, alguns dels altres dispositius d'aquest tipus que fabriquem, desenvolupem de manera oberta, de manera que es puguin replicar en aquesta xarxa de més de 2.000 laboratoris que heu vist i que estem desenvolupant actualment. Sensors per bicicletes, sensors per escoles, sensors de qualitat d'aire interior, que és un projecte a Barcelona molt interessant que sortirà d'aquí poc, o sensors fins i tot per medir la qualitat de l'aigua del mar, en aquest cas en col·laboració amb la gent del Club Patinela. Bé, us mostro això, espero que us hagi ajudat. És un projecte molt gran perquè porta gairebé 10 anys, llavors hi ha molts temes i podríem estar hores parlant, almenys jo, però espero que us hagi ajudat i a través de les preguntes podem concretar millor com podeu utilitzar aquest projecte, ja sigui el propi projecte, la tecnologia o només la metodologia amb altres sensors com els que, per exemple, s'han presentat en la presentació anterior, que al final venen a qualsevol telèfon mòbil modern. Espero que us hagi agradat i comentem més al torn de preguntes. Sí, Guillem, m'he sentit fins i tot inundada de dades. Després tindrem l'oportunitat de seguir fent preguntes sobre aquest tema, però ara m'agradaria que donar pas a la Diana. No sé si la Diana està amb nosaltres, però és que tinc molta curiositat per saber què és la museologia.
La museologia és tot allò que estudia com presentar les coses als museus i treballar coneixement des dels museus. Estàs convidadíssima. Gràcies. Explica'ns més. Vaig intentar compartir pantalla ara i a veure... un segon. Aquí. Perfecte. Ja em direu si ho veieu bé. Sí? Ara no us sento, eh? No et sents, però et sentim nosaltres a tu, eh? Doncs engego, sí? Espereu que ara no sé què ha passat aquí. Un segon, per favor. Ara. Doncs, de fet, no us vinc a parlar de museologia, tot i que encantada, per si després hi ha alguna pregunta concreta. Jo us vinc a parlar de Ciència Ciutadana i d'un programa que tenim a l'Oficina de Ciència Ciutadana de Barcelona, que és Ciència Ciutadana a les Escoles. A banda de treballar amb escoles, com explicava abans el Guillem, doncs també treballem amb gent gran, adults, joves i tothom que vulgui, però avui, d'alguna manera, amb el context de la jornada d'avui, doncs tocava parlar d'escoles. Abans de res, molt ràpidament, us faig una mica el context de què és l'Oficina de Ciència Ciutadana de Barcelona, que comença més o menys el 2012, és a dir, que és jove encara i té camí per córrer. I el que s'intenta fer des de l'oficina és precisament donar suport i promocionar, diguem, la ciència ciutadana a Barcelona i, per extensió, a l'àrea metropolitana des de diversos punts de vista, tant perquè contribuïm a que projectes que ja estan en marxa doncs puguin instal·lar-se i desenvolupar-se a espais concrets, a col·lectius concrets, a territoris de ciutat concreta. Per exemple, podria ser un CityCents perfectament. Amb IC Global treballem molt, amb altres grups de recerca també, però també ens agrada pensar que podem ajudar a generar projectes nous en funció de la demanda. I la demanda, no estem parlant només de la demanda d'un projecte de recerca que té ganes d'explorar un tema determinat, una àrea determinada, sinó també de la demanda ciutadana, una mica amb el que enllaçava ara el Guillem al final. És a dir, que al final la construcció col·lectiva de coneixement, que crec que és el que ens interessa a tots els que estem avui aquí, és precisament això, no? És contribuir des de moltes fonts, des de moltes perspectives, des de molts punts de partida, a generar coses noves, no? Nou coneixement. I tot això ho fem més o menys a diverses escales i amb diverses eines que tenim. De fet, d'alguna manera, pertanyem a l'Ajuntament de Barcelona i això ens dona la possibilitat d'interactuar amb una certa facilitat, no diré que facilíssim, però amb una certa facilitat, amb diversos òrgans, diguem, de l'estructura municipal, és a dir, de l'administració pública. I treballem amb el que se'n diu una xarxa d'agents locals, li diem nosaltres, amb els quals, diguem, ens recolzem per desplegar els programes que fem, però també per intentar captar aquestes, diguem, necessitats i expectatives que pot tenir la ciutadania, perquè al final un avantatge d'una administració pública, que també sovint no ho és d'avantatge, però sí que té un punt molt clar, és que és precisament un punt de contacte amb ciutadania bastant directe. Però clar, els ciutadans som arreu, però no som enlloc, i aquests punts de contacte s'han de generar, no? I nosaltres, que a més, durant molts anys hem estat treballant des de l'Institut de Cultura en els programes de Barcelona Ciència, de Cultura Científica, doncs hem tingut la sort de poder treballar molt estretament amb equipaments culturals de proximitat, com centres cívics, com biblioteques, com aules d'educació ambiental, que tenen, diguem, aquesta facilitat i proximitat amb la ciutadania, no? És a dir, que a partir d'aquí també ens generen aquests ponts de contacte. I a banda d'això, com us deia, despleguem alguns programes, no? Fem coses més adreçades al que és l'interès d'una comunitat de pràctica
centrada en la ciència ciutadana, en la recerca participada, però també ens adrecem precisament aprofitant aquests canals que us deia, doncs a la ciutadania, amb un programa que és Ciència Ciutadana als Barris, que treballem amb centres cívics i biblioteques principalment, però també amb aquest programa d'escoles, que és Ciència Ciutadana a les Escoles, que us explicaré una mica més en detall. Tenim una pàgina web que la veureu al final, és a dir, que si teniu més ganes de saber una mica més, doncs, tot i que són petits i nous, doncs podeu trobar més informació. Ara jo us explico una mica això de la ciència ciutadana a les escoles, que és el que crec que és més d'interès per avui. És un programa que, tot i que aquí diu que vam iniciar el 2018, de fet ja treballàvem des d'abans amb programes i propostes per a centres educatius. I ho havíem fet primer amb una menor escala, ara no és que sigui enorme, però sí que treballàvem més amb la clau d'anar desenvolupant projectes pilots i d'alguna manera anar afinant què volia dir aquest contacte entre un projecte d'investigació amb un repte determinat i la comunitat educativa, no? I al final va en la nostra pròpia essència, és a dir, com a oficina el que volem és precisament fer aquesta conscienciació, no? que explicaven tant el Luis Carlos com el Guillem abans, és a dir, la conscienciació sobre el que és més important, de tenir un esperit crític sobre les coses, això és molt important, però no es té un esperit crític si no t'hi fiques, no? Si no intentes saber una mica més. Vull dir que hi ha els mitjans de comunicació que tots segurament utilitzem, i per no parlar ara de la gran potència de les xarxes socials, però de vegades no és suficient, no? Amb aquesta mirada una mica des de fora, sinó que toca entrar una mica més en matèria. I creiem que precisament això és el que intentem fer en un programa com aquest, és a dir, crear consciència en la comunitat educativa, no només amb l'alumnat, perquè al final, diguem, de ciutadans ho som tots, també els docents, no? dels centres, evidentment, i a més són els prescriptors, d'alguna manera, que després poden, de fet, influir més en aquesta percepció i en aquesta manera d'intentar transformar la societat des de petits a través del coneixement, perquè al final el que fa la recerca participada és generar evidències, i és generar evidències des de també, no només des de la recerca, com explicava també la Núria, diria que a l'inici, sinó també des de la pròpia ciutadania, no? I és un programa que, ara us explicaré una mica més el detall del curs que estem acabant ara, però que treballem conjuntament amb el Consorci d'Educació de Barcelona. Sabeu, o si no ho sabeu, a la ciutat de Barcelona el Consorci d'Educació és un consorci participat tant de la Generalitat com de l'Ajuntament de Barcelona, que és qui té les competències, diguem, per desplegar a la ciutat el que és l'educació, no? En general, i molts programes. I des de fa uns anys, dos o tres, si no recordo malament, han desenvolupat o creat o posat en marxa el que en diuen una convocatòria unificada de programes, que volen d'alguna manera reunir tota l'oferta de programes educatius que té la ciutat des de moltes vessants diferents, de manera que hi hagi un punt d'entrada i un punt de consulta i un punt, diguem, d'inscripció per a tota la comunitat educativa. I nosaltres treballem amb el Consorci perquè estem dins d'aquest convocatòria unificada de programes. I és a partir d'aquí on nosaltres oferim el que fem cada curs en funció de també quins són els grups de recerca que poden i tenen disponibilitat i ganes de posar-s'hi, diguem. I és, de fet, en general, la gran majoria de programes, de projectes que treballen per secundària, però també n'hi ha que treballen per al darrer cicle de primària i, per suposat, cicles formatius també. Aquest any hem tingut un grup, estem molt contents. I normalment es tracta d'un programa pensat per desenvolupar en un trimestre que no només, és a dir, que també és el punt de partida és aquest, es pot treballar en un trimestre, però també pot anar una mica més enllà. Entrant una mica més en matèria, aquest curs que estem acabant, que és el 2020-2021, hem tingut 8 projectes de recerca diferents, que els veieu aquí, d'Observadors del Mar, que és una plataforma molt potent de treball col·laboratiu des de fa molts anys, des de molt abans que això de la ciència ciutadana s'acunyés com a terme
de moda i es n'és com consolidant. Ells ja hi treballaven i aquest concretament treballen amb el que són microplàstics watchers. De fet, és tot el tema de monitoreig dels microplàstics a les platges. També hem treballat amb plantes, que és un projecte molt interessant de la... Observadors del Mar, perdoneu, és de l'Institut de Ciències del Mar. Plantes és un projecte associat a un àrea de la UAB, que és el punt d'informació aerobiològica, i es dediquen a monitorar les aparicions de pol·len, diguem, en les èpoques de pol·len, que no són només la primavera, això és, també és més complex que tot això. També treballem amb Odor Collect, que és un projecte que està desenvolupat per una agència, empresa d'innovació molt especialitzada en ciència ciutadana, que es diu Science for Change, i es tracta de treballar sobre les olors ambientals com a indicadors de contaminació atmosfèrica. Després treballem amb Ritme Natura, que és un projecte molt potent, també molt gran, del CREAF, que es tracta de fer el seguiment de la natura al llarg del cicle anual, diguem, de la fenologia. És a dir, què passa, què floreix, què no floreix, en quin punt estan, i d'alguna manera recollir evidències per fer realment després una possible gestió ambiental, no? Després tenim Rionet. Rionet és un projecte també amb moltíssima i llarga tradició, que treballa sobre la qualitat dels rius. En aquest cas, nosaltres treballem particularment sobre el Besòs. Tenim el Mapa Sonor, que és un projecte de recent creació que ens fa especial il·lusió també, perquè és un projecte que s'ha anat desenvolupant precisament a demanda de la ciutadania, que després, si ens dona una mica de temps, us explico una mica més. I té una mica de relació amb el que explicava el Guillem abans, però no se centra tan exclusivament en temes de contaminació acústica, sinó també en definir i el que els investigadors diuen patrimoniar el paisatge sonor d'un espai. Perquè al final, diguem, la dimensió sonora dona tanta informació com la visual, no? I aleshores es tracta d'identificar espais també per tal com sonen, eh? Més enllà de les possibles complexitats, complicacions i incidències que pugui tenir. Després tenim FLODAP, que és un projecte de la Universitat de Barcelona, que treballa sobre la detecció i prevenció de riscos naturals. El seu, diguem, un dels seus àmbits d'acció més importants són les riuades i les inundacions, és a dir, que ells són qui monitoritzen aquest tipus de coses. Us explicaré també una mica en detall com es fa. I Mosquito Alert, que suposo que és dels tots els projectes el que té més ressò en termes de comunicatius, perquè és un projecte molt potent. No té tanta trajectòria com Observadors del Mar o Rionet, però quan va començar amb molta força i s'ha anat estenent. És un projecte que ja no és d'un lloc concret, s'ha anat estenent per tot l'estat. També Rionet i Observadors del Mar, eh? Però Mosquito Alert particularment. Cada un d'aquests projectes treballa amb dos o tres grups classe durant el curs, eh? Hem tingut uns 20 centres aquest any. I el que fan, bàsicament, és... comencem per una formació de professorat, una formació molt... Ara l'hem hagut de fer, evidentment, virtual. Abans no es feia virtual, però bueno, benvinguda a la virtualitat. Per una mica, d'alguna manera, introduir-los en què vol dir la recerca participada, amb tot el que té a veure, és a dir, no només en què faran en el programa, sinó una mica de la base del que vol dir. I, sobretot, per detectar quines són les expectatives prèvies que tenen. És una detecció que per nosaltres és una avaluació, és a dir, en quin punt es comença des del professorat, i se'ls demana, a més, que facin la mateixa avaluació prèvia al seu alumnat, i a més, doncs, s'explica una mica per on poden anar les coses. Per què es fa genèrica? Perquè així, d'alguna manera, quan cada un dels projectes, que són molt diversos i molt diferents cadascun d'ells, van al centre educatiu, perquè aquest any hem aconseguit poder-los fer presencials, tot i les dificultats,
doncs poden entrar en matèria, perquè cadascun d'ells ha d'explicar quina és la metodologia que els hi és pròpia i propícia i la millor, i ha d'explicar com funciona cadascun. Però dintre de les seves singularitats de cadascun d'ells hi ha un cert patró, que tenim una sèrie de sessions presencials que poden ser entre 6 i 8 en funció de la complexitat del projecte i de les necessitats també del centre educatiu, on es parla precisament del projecte, de quin és el projecte i el tema i el repte de recerca que planteja, com es fa la recollida de dades, i la fan també, i finalment fan una anàlisi de resultats. En aquest cas és molt interessant el que comentaven de la cocreació, que deien els companys abans. Tot i que es tracta de projectes que tenen molt clar quin és l'objectiu general i bàsic, i la gran majoria de projectes que us he explicat són projectes que van més enllà d'això que fan en el centre educatiu, és a dir, que estan recollint evidència continuadament, per exemple, tant Rionet com Observadors del Mar, com Mosquito, necessiten llargues sèries i plantes també, llargues sèries de recollida de dades per poder i crear el ritme natura també, per tenir aquesta mirada a llarg termini. És a dir, no estem fent una acció educativa puntual, sinó que els projectes, quan estan treballant amb els centres educatius i amb el grup classe, estan generant dades que van a les dades globals de tots els projectes. No són dades que es queden directament allà i poca cosa més. A més d'això, ja es fa un seguiment, és a dir, que els investigadors i investigadores estan disponibles per consultes i assessorament a distància, les que facin falta. I a més, s'espera que un cop s'ha fet tota aquesta primera fase, és a dir, de l'explicació de l'entrada en matèria, de l'eventual adaptació de l'objectiu de recerca en l'entorn i el context del centre educatiu concret, doncs l'escola treballi autònomament amb el grup classe, etc. Per desenvolupar, diguem, tota l'anàlisi de resultats i fer una proposta després conjunta. Es fa, i com us he dit, fem avaluació prèvia, però també fem avaluació post, i una de les coses que ens sembla més important és que un cop han acabat el programa han d'explicar els resultats. Han d'explicar i compartir-los. I si han aconseguit que a partir de la seva experimentació amb els seus resultats hagin pogut inferir alguna proposta d'accions, també. I no només en el seu entorn més proper, que és la comunitat educativa en la que estan immersos, sinó en el territori. Estem parlant, per exemple, de quan s'acaba el projecte en l'escola determinada del barri del Besòs, sobre l'anàlisi del Besòs, l'alumnat, evidentment, ho explica en el seu centre educatiu, però també ho comparteix al territori en el centre cívic. I això és molt important, perquè al final s'està traslladant aquest coneixement generat, però a més se'ls està fent partícips de generar aquesta conscienciació i motivació de canvis. Perquè al final estem parlant de que si es ciutadana a les escoles i el nostre plantejament, i en general el que han explicat els companys abans, no deixa de ser una proposta de recerca-acció. Vol dir que estàs conscienciant-te mentre estàs analitzant, estàs investigant i has de proposar una acció després. És a dir, és l'acostament al problema, l'anàlisi i l'experimentació, la recollida de dades, evidentment, les conclusions i la proposta d'accions. I això és el que ens sembla que hauria de ser imprescindible en qualsevol dels projectes que estan treballant amb el programa aquest. I també per complementar, no sé si els que ens escolten tenen o han treballat o tenen experiència amb l'APS, que és l'aprenentatge servei. L'aprenentatge servei té bastant de similitud amb la ciència ciutadana, perquè ambdós busquen això, no? Busquen treballar sobre problemes reals i, a més, propiciar aquest canvi i aquesta acció, no? I aleshores vam desenvolupar, ja deu fer un any, aquesta guia de ciència ciutadana i aprenentatge servei, juntament amb el Centre Promotor d'Aprenentatge Servei, és un col·lectiu independent que està disponible, també la podeu consultar. És una guia que no dona les receptes, però sí que explica els casos. I ja fa una mica el paral·lelisme entre tres exemples de projectes d'APS, que són aquests: la donació de sang, mans a terra i els trucs per l'Empordà, i els projectes de ciència ciutadana, alguns que n'hi han més, aquests, Mosquito Alert, el Microplastics Watchers, Bipath
Path, RioNet i Jocs pel Canvi Social, que és un projecte amb un enfocament de ciència ciutadana social molt interessant. Diana, jo diria que... Digues. Just ara acabo aquesta pregunta, sí. Perfecte. Explica'ns, o sigui, a mi sí. Digue'ns que anem ja a curar. Exacte. Però sí. Bàsicament, el que vol representar això, que és simplement una imatge bonica, diguem, és un mapa de tot de dades que s'han recollit a través dels projectes amb els que treballem, també els de les escoles. I al final es tracta d'això, d'anar recollint dades sobre projectes que poden, d'alguna manera, millorar les condicions de les persones en els seus territoris, en el barri en aquest cas, però sobretot molt important començar des de la base, que són els centres educatius, les comunitats educatives. I ja estem. Fantàstic. Doncs ara crec que els participants, no, tenen l'opció de fer preguntes. Si no, pregunto jo primer. El que no he dit és perquè jo estic moderant aquesta sessió i no ho està fent la vostra veïna, la que us ven el pa. A mi m'han escollit per moderar aquesta sessió perquè jo professionalment, com podeu veure, treballo en un laboratori i me dedico a fer experiments normals de recerca biomèdica, normals o no, o sigui, em dedico al microbioma, o sigui, a estudiar una mica els fongs i les bactèries i els bacteriòfags que viuen entre nosaltres i com interaccionen entre ells. Però en el meu temps lliure, ja des de fa molts anys, vaig fundar amb uns amics un laboratori obert, en diem el laboratori dels biohackers, i invitem a tothom que tingui un projecte personal que necessiti un laboratori per a poder-lo dur a terme, a venir amb nosaltres i nosaltres l'ajudem a portar-lo a terme. I fem des de màquines de laboratori des de zero a només ajudar-los al disseny experimental o ajudar-los a entendre els articles científics. Llavors, és per això que jo estic ficada amb el tema de la ciència ciutadana. I m'agradaria dir, això sí que és un take-home message que afortunadament tots els ponents ho han dit de forma repetida, la ciència ciutadana es diferencia clarament de la ciència convencional en què són problemes molt reals, molt propers a la gent, en búsqueda bàsicament d'una solució, no només de col·leccionar dades, i que sempre són projectes on les dades són obertes. Això és molt important, perquè moltes vegades la ciència que fem nosaltres no és oberta, sinó que està tancada en els articles científics i no està compartida amb tothom. I bueno, jo em vaig ficar amb això i ara que he conegut més gent de l'àmbit educatiu, he vist també que és la millor manera de promoure el pensament científic i el pensament crític sobre absolutament tot, no només les qüestions que atanyen a la ciència. Llavors, no sé si algú altre del públic té alguna pregunta o si voleu que jo trenca el gel o si voleu que Lluís Carlos faci un petit experiment. Mira, a mi m'agradaria preguntar-vos, i això ja és una cosa que jo he viscut des del biohacking, no? Vosaltres veniu més des del tema de l'educació. Dieu sempre estudiants i estudiantes. Dieu estudiants, de fet. Llavors, a mi m'agradaria que reflexionéssiu una mica si aquest approach més de participatiu en la ciència, si realment noteu algun tipus de biaix entre nois i noies, o si la gent que és de lletres o que se considera ell de lletres no vol participar, o com recolliu tota aquesta gent, o com portaríeu això fora d'una classe que no siguin nens i nenes i fos, jo què sé, la Ramoneta la jubilada. Com ho enfocaríeu vosaltres o com ho veieu? Nosaltres el que hem fet, no sé si hi ha un èxit o no, perquè això... El que hem fet és anar... Tenim a les activitats aquestes que fem a l'Estadi Olímpic i a part del fòrum, tenim un parell d'activitats. Una en concret és una en la qual fem participar un grup de dansa contemporània, i a aquest grup de dansa contemporània hi ha una investigadora, que és astrofísica, que explica les lleis de Newton i, a més, utilitzen els sensors del telèfon mòbil per calcular les acceleracions i, a més, els alumnes fan coreografies basades en les lleis de Newton. Llavors, d'aquesta forma, el que intentem és ajuntar, diguem, els mons aquests que tenen aquest marcatge de la dansa és per noies i la ciència és per nois,
doncs, trencar-los perquè en tots els aspectes. Primer, perquè ajuntem els dos mons, i segon, perquè tant la que balla com la persona que està explicant són dues noies. Que ho aconseguim, no ho sé, però t'asseguro que nois i noies ballen com desesperats. I això està bé. I tant. No sé si voleu afegir... Bé, ja que hem comentat més aquest tema més de gènere, i en aquest cas sí que he de dir que tinc experiència en altres projectes del Fable, però en la part de sensors o de projectes educatius menys, perquè he estat menys a peu de carrer en aquests projectes d'alguna manera, sí que crec que on patim molt nosaltres és en aquesta fragmentació que existeix a la societat, a la manera com entenem el coneixement. Molt sovint s'acusa a l'escola, però jo crec que és molt més transversal, en el sentit que si tu et demanen de què treballes i no ho pots definir breument, sembla que no treballis, i si dius que treballes de coses que semblen dispars de les altres també, i si dius que no treballes també, en el sentit que no, encara tenir una mentalitat molt lligada a treballar com una cosa que fas en un camp molt específic de la vida. I per tant, ens passa quan parlem de com utilitzem tecnologia per resoldre un problema com aquest que hem vist, nosaltres mateixos cometem l'error de posar tecnologia primer de tot i potser no dir com intentem, en aquest cas, per exemple, com us mostrava, utilitzar dades per parlar de problemes, com parlem d'un problema, i aquesta tecnologia és inherent. I això ens passa, i jo ho veig constantment, que ja fa que tota gent, potser amb habilitats molt més lligades a la, per exemple, a la capacitat política, no? De raonar un conflicte, de saber-lo explicar, o gent d'àmbits, per exemple, més lligats, seguint amb això, les ciències socials, es quedin fora. Diguéssim, fora no vol dir que no s'interessin, però que ja no li generi aquesta motivació que potser genera en altre tipus d'alumnes més lligats a la tecnologia. De totes maneres, jo crec que la clau és la pregunta, no? Nosaltres farem anar als alumnes i ens diuen, ara farem la classe de ciències o ara parlarem de ciència, comencem amb ara, el que farem és intentar resoldre un problema que hi ha al vostre institut, no? Primer, busqueu-los i després us donarem eines que podeu escollir. Tot canviava bastant i afavoria molt aquesta diversitat de perfils i de gent, diguéssim. Clar, en el nostre cas, no percebem que hi hagi una diferència. Al final, jo crec que els estudiants i les estudiantes, que dius tu, els estudiants en general, els i les estudiants, jo crec que tenen la curiositat o no la tenen, diguem. És a dir, que sí que és veritat, com diu el Guillem, que segons com entres, doncs, d'alguna manera ja... d'alguna manera els focalitzes en un punt de partida. Segurament també la tecnologia és atractiva en general i aleshores inconscientment, no? Tendeixes a dir, ara utilitzarem mòbils, no? Per dir alguna cosa, o ara farem servir sensors. Però estic convençuda de que anar a l'arrel del problema és el tema. Però és que pot passar exactament igual amb els adults, eh? És a dir, que jo crec que al final, si tu apel·les a coses que poden canviar o que necessiten ells canviar o que creuen que han de canviar, perquè no sempre, al final, la conclusió és que s'ha de canviar, eh? Jo crec que és molt més profitós, diguem, per tots, no? Després ja aplicaràs el que sigui, no? Evidentment, si són sensors o no són sensors, o és anar al riu i ficar-te fins a la cintura amb les botes d'aigua, que també ho han de fer, per dir alguna cosa, eh? O posar-se a garballar a la sorra una quadrícula de 50x50, no? Saps? Després ho pujaran a la web o no. Jo crec que la motivació és aquesta, i de gent amb curiositat n'hi ha de tots els, no? Al llarg de tots els gèneres i al llarg de totes les edats. A mi això que m'estic contant ho trobo una història d'èxit, perquè no sempre tens gent de totes les edats ni de tots els gèneres, però és que a més quan estàs dintre d'un laboratori o és professionalment, la part de recollir dades és avorridíssima per nosaltres. O sigui, jo quan veig els ciutadans tan engrescats recollint dades, jo penso... com és possible? Després us sento a vosaltres parlar i crec que intueixo els truquillos que esteu fent anar, no? Però a mi m'agrada, o sigui, la meva visió ara mateix, després de sentir-vos i de posar-me en aquest tema, és que les dades fan invisible el que semblava invisible prèviament. Però igualment recollir-les és en principi avorrit, però vosaltres us ho munteu perquè estiguin
completament engaged i no sé exactament, no sé si ho dieu amb aquesta paraula que no acabo d'entendre, cocreació, no sé on està la màgia, la creativitat. Què creieu vosaltres que fa que un ciutadà vulgui recollir dades i que a més s'ho passi bé fent-ho? Home, jo diria exactament el que dèiem abans, és a dir, que al final és quina és la motivació inicial. Si tu estàs apel·lant a coses que els interessen i que els representen, no? un repte de convivència, en el cas del soroll, per exemple, a la plaça del Sol, que no era gens evident ni fàcil quan ho van treballar, o qualsevol altra, o la preocupació perquè el riu està brut, o perquè la platja això, o perquè l'altre, jo crec que el punt d'entrada és diferent. Al final, jo crec que tu potser ara dius, és molt avorrit de recollir dades, però què ho fas i estàs allà i tens unes ganes de mirar a veure què surt? Doncs jo crec que és exactament el mateix, saps? És a dir, sí, han de recollir les dades i potser han d'anar mirant si la floreta ja està en l'estadi 1 o a l'estadi 2 per classificar-la, no? com a potencial al·lergogen imminent, saps? Però al final estan generant alguna cosa, no? Jo crec que aquest és el truc. I també, vull dir, desenganyem-nos, en un grup classe, parlant de grup classe, també hi ha el que s'avorreix, com a qualsevol grup classe. És a dir, que hi ha el motivat, hi ha el motivadíssim, hi ha el que ho fa perquè li toca i hi ha el que passa olímpicament. Vull dir que això és la vida misma, entenc jo, no? No sé la vostra experiència. Sí, bé, jo només per concretar, nosaltres, per una banda, no som flors i violes. De fet, com he començat la presentació, ja heu vist que nosaltres vam constatar, i us dic després d'enviar pel món doncs, 1.500 sensors o així, que la gent els fa servir molt poc i, per tant, vam començar a desenvolupar estratègies a partir del CENSA que intentaven que això no fos així. I, com us deia abans, jo crec que el punt és molt obvi en el nostre cas, és que cal treballar un problema pel qual la gent es sent afectada. I això és el que vam veure que canviava completament. O sigui, no? quan la gent treballa un problema pel que se sent afectada i vol lluitar, les coses canvien. Ara bé, això tampoc vol dir que tothom es motivi de la mateixa manera. I allà és on també m'agrada molt fer una reflexió que la ciència ciutadana no només es recull dades. I ens trobem, per exemple, en contextos com el de Plaça del Sol, perquè posar un exemple molt concret, o d'altres que hem desenvolupat a Barcelona, on hi ha el veí que li encanta recollir dades, i hi ha veïns que fan altres feines molt més importants també dins del projecte, com és, per exemple, fer la pàgina web on es comunicaran les dades, o, per exemple, és convocar la reunió bisetmanal per mirar les dades, o portar a imprimir els plafons amb les dades que farem servir per comparar-les i treballar-les in situ. Em refereixo que també és important entendre que és molt divers, no? Que aquesta part més tècnica... És el que tu dius cocreació o és el que se'n diria cocreació per la gent que aquesta paraula no és nostra encara? Del que en dic cocreació és de prendre decisions de manera col·lectiva. O sigui, quan, per exemple, per posar un aspecte molt concret, en el nostre cas, normalment, treballem amb sensors que es col·loquen i s'estan a un emplaçament durant dies. No són sensors que prenguem una mesura. Ahir ens n'anem. Llavors, cal mirar on ubicar-los. Possiblement, jo, algú més tècnic que hi ha del meu equip, amb coneixements concrets doncs, de física, sabrà molt bé com ubicar-los. Però sabem que l'ubicació no només depèn d'això. Depèn també de quin veí pot ubicar-los. Potser hi ha un veí que no cal posar un sensor allà, però per ell és molt important per sentir-se part del projecte. Potser hi ha uns sensors que han d'estar en les escoles i que el que faran és que la gent aprengui a treballar amb les dades perquè després vinguin. Llavors, tot aquest consens que requereix i que no és aquesta visió tecnòcrata davant de la solució a un problema, per mi, almenys, en aquest context, el que entenc com a cocreació. En el nostre cas, de fet, ara em sento una mica rara avís en el grup, perquè nosaltres no fem ciència ciutadana, diguem, en sentit estricte. Aleshores, el que fem és, senzillament, un problemes de física i matemàtiques que són, a veure, no ens enganyem, molta gent... és dur, la trigonometria, les lleis de Newton, el moment... Clar, si tu l'entorn ja és el parc d'atraccions, ja surts, clar, ja surts des d'aquí. I com deia la Diana, hi haurà gent que es pujarà a les atraccions i no farà res. Però el que hem observat, i això és una altra cosa molt guai, és crear... Ja dic que jo treballo en una cosa una mica diferent, que és crear un ecosistema on el que és estrany és el que no està discutint de trigonometria. És a dir, si tu vols mirar l'alçada de la talaia del parc d'atraccions i està tothom, que t'he dit que són 25, que no, que són 30, el raro és el que no ho està fent.
Llavors, això, i torno a repetir, el que fem nosaltres és diferent, és crear un ecosistema on la persona que no està mesurant, que no està fent això, sigui la persona que no, no que li diguis és que ho has de fer, és que sigui, és que m'aburro, pues bueno, haré un poc de trigonometria. Llavors, d'aquesta forma, si tu tens a tota gent cridant, passant-s'ho bé i a més discutint, pues aquest és una mica la forma que aconseguim per una cosa com trigonometria. És que trigonometria és durilla. Pues una tangent, clar, si és la tangent per calcular l'alçada de la talaia, pues, té més gràcia. Jo he vist aquí un truquillo, no? Una cosa que m'ha cridat molt l'atenció que has explicat, que és la gradació de la dificultat, que imagino que també és important pel resto de projectes, perquè si tu els fiques una tasca que potser és molt difícil, jo a vegades quan venen a l'espai de biohacking els dic, jo l'únic que faré és aixecar-vos perquè pugueu arribar a la primera escaleta, que potser és el coneixement que no trobareu enlloc perquè és una mica difús a vegades, no? Llavors ells poden anar pujant. Jo imagino que amb els sensors o amb el projecte, és que jo sóc una fan dels vigilants dels microplàstics, fa molt temps que voldria tenir aquestes mostres i fer coses amb elles, són interessantíssimes, i com pots anar pujant de dificultat, crec que, no sé si voleu reflexionar sobre el tema, però a mi m'ha semblat un truquillo important per a que sigui comunitari i que tothom pugui participar, però bueno, això és una visió que potser vosaltres podeu aportar més sobre això. Jo diria, i perquè parles dels microplàstics, però no són els únics, que hi ha una cosa molt important també, i és a dir, per una banda, com deia el Guillem, no? És aquesta, apel·lar a un repte que t'atany, no? que t'afecta, alguna cosa que realment és un problema o una necessitat, això fonamental. I per l'altra banda, jo crec que hi ha un altre punt interessant, que és la conscienciació i de formar part de la generació del coneixement. En aquest cas, precisament, de microplàstics que tu dius, es van sumant les dades i es van pujant a la plataforma general. És a dir, que tu estàs contribuint des d'aquí la platja del Somorrostro amb els teus 50x50, no? Amb el que trobis, aquell dia trobes això, l'endemà el que sigui, i això ho puges com a dades. I tot això és un pool de coneixement construït també col·lectivament. És a dir, que crec que això també és molt interessant. També ho fan els de Rionet, molts ho fan, eh? Això per una banda. I per l'altra banda, em sembla que des del punt de vista de la vessant educativa, també és molt interessant això, jo ho esmentava, no? De generar aquesta consciència de voler formar part i ser part de la solució, si és que pot ser-ne. Això també és empoderador, jo crec, eh? Em sembla. Clar, i és per això que sempre són dades obertes, perquè hi ha aquesta gana, les ganes de compartir són en realitat part de l'objectiu. I això jo crec que és diferenciador clarament amb la ciència convencional. Jo voldria, ja és que ho he dit, però és que vull que quedi molt clar que això és així i que de fet hi ha parts de la ciència ciutadana que la fa millor que la ciència que es fa dintre de les institucions científiques tancades. En aquest sentit. Llavors, una última pregunta, que ja és una mica més relacionada amb el confinament. Vosaltres creieu que haver passat per aquesta pandèmia i haver estat exposats a com les dades científiques i com la ciència va passant en temps real, en què ens equivoquem, diem que sí, diem que no, se crea una mica de caos, es nota que no hi ha aquell esquema tan general de tinc una pregunta, me faig un experiment, me lo contesto i ximbun, si els hi ha donat més ganes de participar o si s'han afartat. Què creieu, què noteu a la ciutadania? No sé si teniu algun insight vosaltres que esteu a primera línia. No ho sé, a veure, això és que vam parlar d'això, del mètode científic i de com va avançant la ciència, que a vegades és per casualitat, a vegades, però en qualsevol cas la qüestió està en la falsabilitat, és a dir, que en ciència, i és un problema molt greu, el problema molt greu no entendre-ho, que en ciència equivocar-se és bo. La ciència avança perquè la generació anterior s'ha equivocat o s'ha equivocat en certs, diguem, en certes condicions. La relativitat es pot avançar perquè pots mesurar més i, per tant, deixa de ser cert tot el paradigma anterior. Què és el que passa? Que en això la pseudociència ens guanya, perquè, clar, la pseudociència, com que no és falsable, tu dius el que vulguis,
i com que no és falsable, perquè, total, si dius qualsevol cosa, diran que estàs pagado por las farmacéuticas, o vete tú a saber qué, llavors, tal. Llavors, ha sigut una mena, una arma de doble fil. Per una banda, s'ha vist que la ciència, el bo, que és que la ciència no és dogmàtica, és a dir, que es prova error, falsabilitat. Això és cert, no? Ara ja no és cert. Llavors, hi ha gent que ha reaccionat, i això ho he sentit jo, és que no saben nada, i hi ha gent que el que ha fet, i aquesta gent a vegades s'agafa a arguments pseudocientífics que són molt més estables, mentida, són mentida, però són molt més estables, i hi ha gent que ha vist que els científics pues, el que fan és anar avançant i anar augmentant coneixement. No sé qui ha guanyat. Això ho deixo obert com per discutir-ho, no sé qui ha guanyat. Bueno, però és veritat que vosaltres amb els vostres projectes de ciència ciutadana esteu creant una generació de ciutadans i d'estudiants que potser tenen el pensament crític una mica més treballat i que poden ser del grup que se senten còmodes amb la no dogmatització i formant part del procés. Però clar, jo no sé si això els ha donat més ganes de participar o si han notat fatiga, perquè jo... Pot ser també, no? Ells ho fan des de la bona voluntat, però no és la seva feina. Home, fatigats tots, no? Jo crec que és difícil, no?, destriar quin tipus de fatiga tenen, no? Jo crec que no... la percepció general és que la gent està molt cansada en general, molt cansada, però no sé si realment el fet de... d'haver passat pel que s'ha passat, acabarà decantant molt més aquesta disjuntiva entre els que criticaran tot sense pensar-hi res més, amb els que no. Saps què vull dir? És a dir, que no sé si... Jo crec que no vull dir que necessitem més pandèmies perquè no, estem convençuts que no, però sí aquesta confrontació constant amb el que comentàveu, no? De la ciència no és dogmàtica, avança, evidentment, i s'ha d'anar deixant a l'espai, no? Perquè vagi avançant i, diguem, també equivocar-se, que és llei de... I s'han d'anar recollint dades, molt important. Avorrit, però important. I l'estadística. Essencial. Sí, en aquest cas, subratllar el que heu dit, jo crec que jo almenys percebo un problema en la falta de coneixement del mètode científic al meu voltant i diria que la pandèmia no ha ajudat. Amb això el que vull dir, i no crec que sigui una responsabilitat de l'educació, jo crec que és responsabilitat de la societat, vull dir, amb la ciència, la societat molt sovint avui en dia, a veure, és el... Vam deixar de creure en Déu per creure en la ciència i això està molt malament, perquè no hem de creure en la ciència, l'hem d'utilitzar com una eina. I aquest pensament, diguéssim, en creure que la ciència és part del sistema i llavors els mitjans comunicar molt sovint la ciència com veritats absolutes, no? Fa que la gent no entengui el que és la ciència, ja no l'escola, sinó els mitjans. Llavors, sembla que al final la ciència és una cosa que ens dona veritats absolutes quan la gent que s'hi dedica sap que no. I això dificulta molt l'explicació de fets complexos com els del Covid, que realment exposen, com deies abans, Núria, m'ha agradat molt la ciència en temps real. El que sí que hem notat nosaltres, com a nota al peu, que no té a veure amb això directament, és que com a derivada del Covid hem tingut el confinament. I el confinament ens ha permès fer un gran experiment científic sobre com vivim a les ciutats. I en el nostre cas, per exemple, sí que hem notat una demanda molt més gran de sensors i d'experiències relacionades amb l'adquisició de dades, perquè la gent ho va poder amb els propis ulls, llavors la gent, per exemple, se n'ha donat, oh, és que realment això, el soroll, és veritat, quan hi ha cotxes hi ha menys soroll. O és que la contaminació a l'aire va millorar, bé, perquè ho han llegit o fins i tot perquè ho han notat. Llavors sí que s'està creant, no?, aquesta part com que potser... La gent la pot percebre més directament, els virus no els veuen, però la disminució o millora de la qualitat de l'aire, del soroll, durant el confinament, etc., s'ha notat, hi ha hagut canvis molt dràstics en el teixit urbà, sí que estem notant que fa que la gent s'interessi més. I s'interessi més i, per tant, això fomenta aquesta motivació que dèiem abans necessària per fer ciència ciutadana. Sí, no, és que les dades fan visible lo invisible i llavors els ciutadans poden participar. I ja dic jo, a mi m'avorreix, però és clarament és la base, és el principi de qualsevol experiment, és la recollida de dades i que n'hi hagi suficients. Com deia el Carlos, l'estadística importa.
Bé, doncs nosaltres encara ens queden 7 minuts, llavors jo vaig aprofitar perquè veig que no hi ha preguntes. Si jo ara volgués començar un projecte, per exemple, de recollida de mostres arreu per a veure el microbioma, que és una cosa totalment invisible i que són dades molt difícils de visualitzar, quins consells em donaríeu? Què creieu que hauria de fer segur per tenir una mica d'èxit, tenint en compte que són dades complicades de visualitzar i difícils d'explicar? Bé, jo d'entrada crearia una comunitat, que crec que és la base, és a dir, el mateix, no? No pot sortir... Bé, hi ha hagut experiències de ciència ciutadana amb microbioma, no? Hi havia un projecte que ja va acabar, que era un projecte amb finançament europeu, que es deia Sacar la Llengua, i ja feia això. Recordes? Sí, aquí al mateix edifici, just a sobre del laboratori. Sí, ho sé. I saps? Vull dir que... No? Pots plantar-te al metro i començar a recollir, que és una manera, eh? No, això ja ho he fet, ho tinc al congelador. Això. Però per l'altra banda, jo crec que sí que la sensació aquesta de crear comunitat, no? I al final la sensació de comunitat i de pertinença o d'identificació amb alguna cosa fa que la taca es vagi estenent, no? És a dir, que si tu estàs treballant amb aquest grup, no sé exactament com ho esteu fent, Núria, però amb residències de gent gran, per exemple, amb els cuidadors, doncs, saps, tot això. Jo crec que al final, no sé l'experiència dels companys de CityCents, però jo crec que la part fonamental és construir com aquesta comunitat perquè vas identificant quins són els actors amb els que hauries sí o sí de comptar, de treballar i els fas partícips. Jo crec que és un bon punt de partida. No, bueno, només per aclarir, el projecte està ara funcionant, és un projecte de l'Ajuntament, ens van donar els diners i la recollida de dades i la decisió dels punts on nosaltres hem recollit dades de tota la ciutat de Barcelona no va ser ni per cocreació ni amb cap comunitat, ha estat un projecte científic, en aquest cas, de lo més normal del món, el grup de científics, hem anat amb les coses i ara que estem acabant aquesta fase del projecte ens agradaria escriure i estudiar la possibilitat de fer-la ciutadana, d'obrir-la a la ciutadania, i per això us preguntava el vostre consell. No us estic preguntant perquè sí, aprofito que tenim aquest espai i aquests minuts. Jo potser el que diria és que, clar, el microbioma parla de coses que no es veuen i de coses que la gent té molt poca consciència i de coses que fins i tot jo crec que, suposo que les coses s'expliquen millor ara, però al meu voltant almenys, quan la gent descobreix que amb això dels bacteris, al final, som un gran fermentador amb braços als humans i que al final la majoria gran, o sigui, la cuina està completament lligada a això, no? Per exemple, no? Els fermentacions de tot tipus, des del pa, els formatges, els iogurts. Crec que aproximar la gent a entendre que això és invisible i conviuen, i per tant no només forma part d'una cosa que hem descobert fa dos dies, sinó que és... que té una relació molt ancestral amb qui som i com ens relacionem, no? Diguéssim. I, per tant, començar a posar noms a tots aquests éssers que viuen al nostre voltant i no coneixem, des d'un punt de vista potser fins i tot no científic, fins i tot utilitzant, jo què sé, la literatura, perquè no escrivim una història on tots aquests habitants invisibles expliquen coses sobre la nostra ciutat. Crec que és necessari aquest tipus de pas per començar a normalitzar que els microorganismes són espècies amb drets, com els animals, com els gats i els gossos i les gallines, diguéssim, i puguem començar, diguéssim, a trobar com hi ha aquesta curiositat, encara que sigui anecdòtica, a saber que a la nostra ciutat hi viu aquesta espècie, igual que ens fa gràcia que hi hagi cotorres als arbres o que hi hagi coloms a la plaça Catalunya. Ja, jo, en el meu cas, m'has deixat descol·locat. Jo et diria que ho fessis al Tibidabo, que ho fessis alguna forma atractiva, però algun entorn que sigui atractiu. Però és que hauria de començar, i aquí hauria de començar per entendre què són els microbiomes. O sigui, que jo estic... Bueno, un primer ciutadà participant. Sí, perquè estic... Jo ara I mateix, de tu, a tots els estudiants... Així estic escoltant, dic, a veure si aprenc alguna cosa. De fet, ja estic ja apuntat ja l'última cosa, vaig apuntant totes les coses interessants, i l'última és mirar què són microbiomes.
una paraula. Veus? Sí, jo sí, mira, ara compartiré els meus apunts de qualsevol persona que vulgui iniciar un projecte de ciència ciutadana. Aquí els experts ens comenten, el primer, crear una comunitat i explicar el problema de forma clara, que tothom sapi de lo que estàs parlant, no? I propera, que s'ho sentin seu. Aquests són els deures que jo he fet i jo afegeixo, encara que el Lluís Carlos no ho hagi dit, trobar una manera de que fer que se diverteixin mentre ho fan i que els estudiants també participen, perquè potser la gent jove té aquesta energia, la gent gran, atacar tots els grups. Doncs bé, crec que nosaltres ens hem quedat sense temps, malauradament, ja hem arribat a 8:15. I bueno, donar les gràcies a tothom, no només per participar en l'event d'avui, sinó per participar en general en tot l'event que ha estat sent. Nosaltres som els últims. I bueno, espero que hagueu après tant com jo i que us hagueu divertit tant com jo, encara que no ens haguem pogut veure en persona i sigui encara online, doncs disfrutar-ho al màxim. No sé si l'organització vol dir alguna cosa més o si hi ha alguna altra més important que jo, per dir adeu a tothom de sobte, o si voleu dir alguna cosa més, però si no, doncs ens anirem a sopar. Pues fantàstic. Bon profit a tothom i bona nit i moltes gràcies per la vostra participació. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.